Tinc ganes de transmetre un missatge. El missatge és: el procés sobiranista català no és un procés anarquista i de desordre. No és això, és una altra història. És un procés de moltíssima gent que són amants de la llei i que estan compromesos amb un estat de dret, però que volen alterar l'statu quo. Jo vull dir davant del tribunal que ells saben que no hi ha base legal per fer aquest judici. I vull posar exemples de coses que van passar que saben perfectament que li treuen aquesta base legal en aquest judici. I qui millor que els jutges per entendre això? Com pot ser que hi hagi delicte, com diuen ells, com diuen els fiscals concretament, com pot ser que hi hagi delicte quan tots els fiscals de Catalunya, per unanimitat, sabent que no n'hi ha cap que sigui independentista, van dir que no hi havia indicis de delicte. Aquí hi ha hagut alguna mà negra en aquí. I aquesta mà negra ja sabem quina és. Mariano Rajoy, el govern espanyol, a través de la Fiscalia General de l'Estat.